El 13 de setembre de 1923, Miguel Primo de Rivera, que era capità general de Catalunya, va fer un cop d'estat contra el govern espanyol. El president del govern va dimitir i Primo de Rivera va suspendre la Constitució i va instituir un govern militar anomenat Directori i va agafar com a exemple el govern de Mussolini. A banda de l'exèrcit, Primo de Rivera va rebre el suport dels partits més conservadors i fins i tot la Lliga Regionalista va acceptar la dictadura, ja que li assegurava l'ordre molt malmès pels enfrontaments amb els anarquistes. No hem d'oblidar que la Lliga estava conformada principalment pels catalanistes de la burgesia. La primera tasca de la dictadura va ser reformar l'exèrcit, que eren ascensos per mèrits entre els oficials. Amb aquest nou sistema va tenir una actuació més decidida al Marroc. Amb l'ajut de França, l'exèrcit espanyol va derrotar els marroquins comandats per Abdelkrim. Destaca principalment el desembarcament de Lucemes, sobre una costa on hi havia 4 berbers i amb 1 o 2 canons. Evidentment va ser aplastant. Aquesta victòria va donar un gran prestigi al dictador i també als militars espanyols destinats al Marroc. Entre els cossos de l'exèrcit, el més destacat per la seva crueltat i brutalitat va ser el de la Legió, unitat creada per Millán d'Astray, el novio de la muerte, 2 anys abans. La Legión estava format per individus condemnats a morir o a llargues penes de presó per tot tipus de crim, als quals els van donar l'opció de la llibertat a canvi de formar part d'aquest cos d'èlit. Com a segon, Astray va escollir un jove oficial, recentment llicenciat a l'Escola Militar de Toledo, un dels últims de la seva promoció, però terriblement ambiciós i carent d'escrúpols. Francisco Franco va créixer sota el paraigües del seu mentor, el seu superior que tenia com a principal discurs «Abajo la inteligencia, viva la muerte». El cos militar va destacar per les repressions sobre els rifenys, on els seus soldats torturaven, amputaven orelles, mans i fins i tot decapitaven els seus enemics. Amb aquest aprenentatge, en un conflicte d'alguns enfrontaments de guerrilla, es va convertir en el general més jove de tota Europa, des de l'època de Napoleó. Primo de Rivera va prohibir tots els partits polítics i els sindicats, però la seva principal obsessió va ser la CNT, és a dir, els anarquistes. Per a garantir-ne el seu extermini i fins i tot va crear la llei de fugues, on els cossos de seguretat tenien permís, fins i tot dret, a disparar per l'esquena a aquells que presumptament fugien. Molts d'ells, evidentment, no fugien, simplement se'ls feia córrer. També va destituir els càrrecs polítics que havien estat elegits i va crear un partit polític nou, que era l'únic legal durant la dictadura, i un sindicat, que s'anomenen comitès paritaris, i era un sindicat vertical. Alhora va implantar una duríssima censura de premsa. La repressió contra el catalanisme va ser particularment dura. El dictador va prohibir l'exhibició de la senyera i l'ús en actes públics del català. Va arribar a prohibir les sardanes i l'ensenyament en català a les escoles i va clausurar entitats culturals de prestigi com l'Orfeó Català. I fins i tot va clausurar el camp del Futbol Club Barcelona perquè el públic va xiular a l'himne espanyol. Tota aquesta política anticatalanista culminà amb la supressió de la Mancomunitat que s'havia aconseguit uns anys abans, el 1914. El dictador es va crear molts enemics, republicans, socialistes, sindicalistes i fins i tot partits de caire conservador o liberals que es van arribar a manifestar en contra de la dictadura. Els catalanistes de la Lliga, desencisats, li van retirar fins i tot el seu suport. Una altra facció dels catalanistes, el 1926, va intentar dur a terme una acció armada anomenada els Fets de Prats de Molló. Aquests fets van ser un intent d'invasió armada del Principat des d'aquesta població de la Catalunya Nord, és a dir, des de França. El protagonitzaren independentistes catalans dirigits per Francesc Macià, que va ser detingut i jutjat per l'estat francès. El judici va popularitzar la figura de Francesc Macià. La dictadura es va aprofitar del creixement econòmic internacional de la dècada dels anys 20. El govern espanyol va intervenir activament en economia i va invertir grans capitals en obres públiques, carreteres, ferrocarrils i embassaments. Totes aquestes inversions van representar una major ocupació i alhora van beneficiar els grans bancs i a la burgesia espanyola. Un bon exemple d'aquesta activitat econòmica va ser l'Exposició Internacional de Barcelona de l'any 1929, inaugurada per Alfons XIII. El recinte de l'exposició s'emplaçà a Montjuïc i suposà la urbanització d'una bona part de la muntanya.
S'hi van construir les Torres Venecianes, els pavellons de l'exposició, el Palau Nacional i el Poble Espanyol, i s'hi van instal·lar les fonts lluminoses. Aquesta exposició va comportar una gran quantitat d'obres, com ara la construcció del Gran Metropolità, el primer metro de Barcelona. Aquest increment de les obres públiques de Barcelona va fer necessària l'arribada a la ciutat d'un gran nombre d'immigrants, tots provenents del camp. Així es produeix un pas més del trasbassament entre camp i ciutat. Però de sobte es va produir el crac de 1929 i Espanya també va ser arrossegada. Va ser el cop de gràcia contra el dictador. La pressió més gran que va rebre el dictador per abandonar el poder va venir, curiosament, de l'exèrcit, que davant del fet de que ningú el recolzava patia pel desprestigi del propi cos i li recomanava que deixés el poder. Així, el 1930, Primo de Rivera va dimitir, va marxar del país. El va succeir el general Dámaso Berenguer, el qual va rebaixar la pressió de la dictadura fins al punt que amb certa mofa l'anomenaven la dicta blanda, ja que va legalitzar els partits polítics i els sindicats i també les associacions catalanistes.